L'Estany de Banyoles acull durant tot aquest cap de setmana el Campionat d'Espanya de Rem per les categories a la B infantil i veterà. Un total de 380 embarcacions de 65 clubs d'arreu de l'Estat competiran a la capital del Pla de l'Estany dues setmanes després que els cadets juvenils sub-23 i sèniors ho fessin a Sevilla. Les regates d'aquest divendres, totes elles eliminatòries, s'han concentrat al matí, deixant només quatre repesques per la tarda. De cara a dissabte, durant el matí, continuaran algunes eliminatòries, es remaran més repesques i veurem ja els quarts de final, deixant les semifinals per la tarda. Diumenge, durant tot el matí, es decidiran les medalles amb la disputa de les finals. El Club Natació Banyoles, l'anfitrió, hi participarà amb un total de 33 embarcacions al llarg de tot el cap de setmana. En aquesta primera jornada, els bots de Laia Mercader i Elsa Ponset i de Nora Alonso i Marc Pastor han acabat primers de les seves eliminatòries del doble escul a la vi. A la mateixa modalitat, Tasmin Lecal i Alicia Cabús han acabat segones. Destaca també la tercera posició d'Oriol Requesens en les eliminatòries d'esquifalaví masculí. En infantils, els representants banyolins han aconseguit guanyar dues eliminatòries. L'embarcació, formada per Pau Mercader, Lluc Font, Ixen Torres i Arnau Tura, s'ha imposat al quatre escul masculí, i la de Nora Quadros, Eric Nevado, Dana Ponset i Arnau Martí ho ha fet en quatre escul mixta. Paula Moliner i Marina García han acabat terceres en doble escul infantil femení, mateixa posició que Emma Puigdevall i Roger Faixeda en el doble escul mixta, i que Candela Condom, Elna Octavio, Aina Fontanet i Laura Rodríguez en el 4 escul femení. Aquest Campionat d'Espanya a la B infantil i veterà serà l'última gran competició de la temporada abans de la disputa dels Jocs Olímpics de París.